L'agrupació DEA critica la gestió de l'aigua al municipi. Culpen l'empresa concessionària de tall de subministrament a alguns veïnats. Ho veuen com un exemple dels problemes i dels sobrecostos que suposa per als ciutadans privatitzar serveis públics. L'Ajuntament, per contra, defensa la gestió de l'empresa. L'Ajuntament de Deià reconeix que el municipi té un dèficit d'aigua històric als mesos d'estiu, quan la població es multiplica, però considera òptim el servei i que, si hi ha hagut talls puntuals a habitatges aïllats, deriven de problemes tècnics. Una d'aquestes cases va arribar a passar 5 dies sense aigua. No ha estat un tall general, sinó en molts de casos ha estat un tema totalment particular i privat. Un dels casos més recents és un que fa 4 o 5 dies que no tenia aigua i se va queixar i se va queixar i se va queixar. I després que va venir l'Ajuntament, que jo era, van entrar al servei tècnic i els servei tècnics van anar a la vivienda a veure què passava perquè no s'havia fet cap tall d'aigua i va resultar que ell tenia la clau de pas tallada. Però la coalició d'esquerres des de l'oposició entén que l'empresa concessionària GESBA no ha gestionat bé les incidències. Asseguren que els veïnats afectats no n'han estat degudament informats. És precisament el que trobàvem més greu, que aquesta gent no sabia quant de temps estaria sense aigua, ni per què, ni per quina raó, i a nosaltres també ens va costar molt el brinaró perquè no ens donaven explicacions a l'empresa. Des de l'agrupació critiquen, en definitiva, la política de privatitzar serveis públics. Creuen que no compensa els deianencs, que han de pagar el sobrecost dels beneficis empresarials i, a canvi, reben un servei deficient.